A veure, jo llegeixo un tros d'aquest llibre de 100 coses que s'han de saber de la música clàssica. Diu, una flor sí que fa estiu. Hi ha compositors que han aconseguit col·locar dotzenes d'obres en el repertori habitual de les orquestres i grups de cambra. Bach, Mozart, Beethoven, Tchaikovsky, Bartók. Però n'hi ha alguns que només han aconseguit col·locar-ne una de sola. Alguns casos notables de, no sé, això, no sé què vol dir, de la clàssica són Tommaso Albinoni, conegut només pel seu famosíssim adagio, Johann Pachelbel, pel seu cànon, Karl Orff, autor de Carmina Burana, o Joaquín Rodrigo i el seu immortal Concierto de Aranjuez. Albinoni va ser un petit burgès que va viure a Venècia a l'època de Vivaldi i va compondre més d'un centenar d'obres, òperes incloses, però sempre va ser considerat un músic dilettante, aficionat. La seva professió era la d'impressor i organitzava vetllades musicals a casa seva. També tocava el violí i la viola, on s'interpretaven les seves obres. Així, malgrat que va estrenar moltes obres en teatres públics, la seva música va anar quedant a poc a poc en l'oblit. Quan va començar a recuperar-se la música de Bach a finals del segle XIX, el nom d'Albinoni va aparèixer en algun dels papers del músic alemany i l'interès per Albinoni va renéixer. Però se'n van publicar algunes obres i poca cosa més. L'any 1945, el musicòleg Remo Sciazzotto va reconstruir uns apunts d'Albinoni trobats a la biblioteca de Dresden i va presentar l'obra com a Adagio de Tommaso Albinoni. Des d'aquell moment, l'obra va aconseguir un èxit sense precedents i encara ara sona en pel·lícules, anuncis, casaments, concerts i sapelis. Anys després es va saber que els apunts originals d'Albinoni, amb prou feines, contenien el paper del baix i 6 o 7 compassos de la melodia. Així que Albinoni és conegut per ser l'autor d'una sola obra que, a dreta llei, és escassament d'ell. El cànon de Johann Pachelbel gaudeix de la mateixa popularitat que l'adagio d'Albinoni, però en aquest cas l'autor sí que és el que toca. Pachelbel va ser un compositor i organista molt reconegut a Alemanya just abans de l'època de Johann Sebastian Bach. És autor de dotzenes d'obres que els organistes toquen de tant en tant, però el comú dels mortals només el coneixem pel cànon. Karl Orff va ser un compositor i pedagog alemany controvertit per la seva col·laboració amb el règim nazi, però rehabilitat posteriorment i guardonat amb diversos reconeixements institucionals. És autor del mètode Orff d'ensenyament musical per a infants i de dotzenes d'obres, però l'única que s'interpreta de forma regular és la Carmina Burana, una impressionant cantata sobre textos medievals de Goliards i Juglars estrenada el 1937. Joaquín Rodrigo és un dels compositors espanyols més importants del segle XX. Va néixer a Sagunt, el dia de Santa Cecília, patrona de la música, el 1901. Als 3 anys va quedar cec, cosa que no li va impedir seguir estudis musicals. És autor de dotzenes d'obres simfòniques, de cambra, vocals, teatrals, però el seu èxit més internacional va ser el concert per a guitarra i orquestra estrenat al Palau de la Música de Barcelona el 9 de novembre del 1940 sota el títol Concierto de Aranjuez. L'obra es va popularitzar ràpidament entre els guitarristes d'arreu del món.
des de fa 50 anys apareix al capdamunt de la llista d'obres espanyoles més interpretades.